Molt bon dia. Bon dia. Com esteu? El fumetti italià sempre ha donat estupendes històries d'herois o dolents emmascarats, fugissers, perillosos, sexis i sempre amb noms molt enganxosos, com criminal, satànic, fantax, sàdic, dàfnix... Una mica, avui una mica. Possiblement de tots ells, Diabòlic, creat per dues dones, les germanes Àngela i Luciana Giussani, el 62, ha estat el més conegut internacionalment gràcies a la seva barreja de referents com el Fantomas d'Alain i Souvestre, l'Arsène Lupin de Leblanc o The Phantom de Fawkes and Moore. Així com per la popularitat de la versió cinematogràfica que Mario Bava va dirigir el 68 amb John Philip Law i Marissa Mell de protagonistes. Aquest personatge, una mica moral, fora de la llei, sempre acompanyat de la seva companya Eva Kahn, arriba a la nostra època de la mà dels realitzadors Antonio i Marco Mainetti en una nova versió cinematogràfica que vol ser més fidel al fumetti original més que un remake del famós film de Bava, respectant l'aspecte noir de l'original, el caràcter adult i un tractament contemporani on el personatge d'Eva Kahn, la Miriam Leone en aquest cas, adquireix un insinuat protagonisme. Benvinguts, doncs, de nou al Fumetti Neri, als antiherois emmascarats i les aventures d'aquest nou i ambiciós Diabòlic. Rebem amb un fort aplaudiment a los Manetti Bros, Marco Manetti i Antonio Manetti, productors i directors de la pel·lícula. Bon dia, Sitges! I speak in English. We are thrilled to be here. It's nobody knows, but it's many years. It's our dream to be in Sitges. And we tried with many movies and they never accepted us. And when we renounced, we got the invitation. So for us it's a very important moment. So I hope we are a little bit trembling. We hope you like. It's a old style noir movie. So I hope it's the right movie for here, for this place. And so I just hope you enjoy the movie. Yes, just spero vi gusta la película. Grazie, Sitges. Grazie. Hola, bon dia, parlant en anglès. Estem molt emocionats. Fa molts anys que volem venir aquí al Festival de Sitges, és el nostre somni, però després de moltes pel·lícules que intentem...